d'això hi ha una varietat que no té punxes. La raó és que una volta, i que seia a Jesús Pobre, hi ha tot una història, hi ha una òpera i tot dedicada a... Allí tenen de tot, allò... Allí van, allí no, no van, directament. Resulta que Sant Francesc d'Assís, el grandíssim sant, el patró de l'ecologia, alerta, sempre els animals, els llocs, no sé quantos, les cantetes, mare sol, mare lluna, mare sol, mare lluna, vol dir, un sant interessantíssim en la història d'Europa, franciscans. Però és que un dia, encara que fos sant, també tenia desitjos carnals. Com va ser un sant i no va dir, espera, això ho aclarir jo. Unes bases me tira damunt en conill, primer se li pulla, que no sigui que em trengui la raó, te tira damunt per a castigar-me per haver tingut pensamientos impuros. Però clar, quan se tira damunt i com era sant, les bases fa les espuntes. Hosti, i se queda sense punxar. Llavors, aquestes bases a partir d'ahir, i una que li havia fet un poquet de sap, però molt poqueta, va fer d'ahir traure la flor, que després va fer les mores vermelletes que vos recorden a aquesta sang que, per equivocació. Total, que aquell no se pot, en fi, purgar lo suficient, ja saps, bueno. I l'herbacer eixe que s'havia quedat, es va quedar sense punxes, i la seva descendència sense punxes. I una d'eixes està ahí a Jesús Pobre, entre Xàbia i Dènia, i es diu l'herbacer del pare Pere, perquè havia allí un ermità, que es va recloure allí, i tenia allí, com era franciscà, doncs, el barrer de Mare Pere. Eixa varietat del barrer està sobretot en els convents de franciscans, perquè en homenatge al sant plantaven. I com que plantaven, s'ha conservat eixa varietat inerme sense punxes. Què coses? I tu te'n vas als convents franciscans i en molts el trobaràs, que els albarcers que tenen allí diran, però què feu aquí? Que aneu per la nit i talleu tot el punxete? No, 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 és que és l'albarcer de Sant Francesc. Estem parlant de paraules majors, poca broma. Diràs, és un conill damunt d'això. Rubus ulmifolius, que és el nom d'este, varietat inermis. Inermis vol dir sense punxa. Però això és difícil de trobar, ja estan fent clons, ja estan repartint-los, estan fent-se en dalt, però durant segles el lloc on es trobava era en els convents dels franciscans o en els ermitoris on algun franciscà se n'havia anat allí a viure en castellà, passant fam, aquest tipus de coses. I si aneu allí a Jesús Pobre, en la plaça principal, veureu allí totes les rajoles contant la història del pare Pere, l'albacer del pare Pere, perquè es coneixia allí, i fins i tot el Fornés, si no recordo mal, va fer una òpera, i n'hi ha una òpera dedicada al barcer del pare Pere.